Estimades oyentes, estem acomiadant col·laboradores i col·laboradors esta setmana que se n'anem de vacances. Però ara és moment no sols d'acomiadar-nos, sinó de moment de donar-li la benvinguda a Frederic Aparici, qui ve a parlar-nos de l'edat mitjana, habitualment. Després parlem del que siga, però ens parla de l'edat mitjana, Guillem i a mi, que pensem que la peste és això que notem, que sentim quan algú fa molta pudor. Comença trencant tòpics. Frederic Aparici i Romero. Aleshores, la peste negra, què és, Frederic? La pudor del forigol. La pesta. Mira, avui estàvem debatent a la redacció que com es diu això? Les coses se diuen de manera diferent depenent del territori. Sí. Perquè, clar, ells diuen florir... Jo dic forigol. Florigol. Forigol. Altres diuen floro al cul. No? I nosaltres en la Safora què li diguem florir? A lo de davant. Al parrús. Ah, sí? Sí. Li canvieu tot? Xufa li dieu també al parrús? També, xufa li diem al parrús. La xufeta? Això es dona per trencar tòpics, també. Sí. Però com li diuen a la mitjana? Els genitals no venim a parlar d'això. No? Pues me'n vaig. Però això queda en els escrits? Clar, sobretot en l'acord del Justícia. En l'acord del Justícia... Anomenem molt de genital per allà. Sí. Bueno, sí, és producte dels plets i de les denúncies que se produeixen davant del Justícia, pues, jo que sé, un cas d'infidelitat, d'adulteri o de violacions, doncs no tenen pudor en detallar tot això. T'estem donant temes per quan tornes, pel futur. Efectivament, jo ja veig fent llista, perquè veig que el personal té molt tòpic. Però el personal també te diré que mucho lirili i poco lerele, perquè li vaig llançar un repte a Eugeni Alcañiz, que parla de Cinemalaes. Sí. Li vaig llançar el repte de que ens portara, de broma, mig seriosament, no? Que portara pel·lícules que parlaren de penis. Pel·lícules. Pililícules, com era allò. I saps què passa? Que em va fer cas. Això és el problema que hi ha quan em fan cas. Em va fer cas i jo després estava tan incòmoda. I no eren pel·lícules eròtiques, ni pornogràfiques, ni res d'això, Se sentia responsable. Però llavors, què he de portar? Pel·lícules medievals o alguna cosa? No! Documents medievals que parlen de genitals. Vale. No ho facis, perquè després estic incomodíssima. No. Jo ho faig de broma i després passa el que passa. No, perquè no s'entendrà. Seran com textos d'estos tirant-lo blanc que dius, de què està parlant? No, però això, vull dir, és molt explícit. I això està transcrit a la lletra actual. Vull dir, això no teniu problema. Per això estem els professionals de la història. Uau, m'està agradant la història a mi cada vegada més, Però vull de que trenquem tòpics. Doncs mira, jo el primer de tot és que amb comandes com aquestes que feu, doncs els historiadors no agafen vacances. En realitat, com que no? Però tu ja estàs de vacances de la uni. No. A veure, això és el primer tòpic que trencarem avui. Com és perquè això? És veritat que no hi ha classes com a tals, però la recerca i sobretot la gestió universitària no paren. Vull dir, nosaltres tenim un mes de vacacions com tot el fill de Déu. Així que, José, per favor, trenquem el tòpic. Però, Frederic, gestionant, què esteu gestionant? Totes les vacances. A veure, és veritat que segons els perfils... És una miqueta exagerar, Sí, no? A veure, soc Leo, llavors. Què voleu? Això què vol dir? Jo no ho entenc, això. I quines característiques tenen els Leo? M'està flipant que un home de paraula, de mirar ahí en l'arxiu, diga, soc Leo. Què t'ha dit l'horòscop esta setmana? No, jo no llisc aquestes coses, però no sé, m'ha vingut al cap. Però quines característiques tenen els Leo? Suposadament, perquè això és mentira, ho saps, no? No. Spoiler. No ho sé, ahir m'has pillat. El cas és que, com anava a dir, hi ha diversos perfils. I és veritat que n'hi ha personal que està en sa casa tocant-se el que diem abans. El floriol. Però hi ha d'altres que estem ahí al peu del canyó. De fet, avui hi ha hagut un claustre a la Universitat de València. I tu has acudit? No, a mi no em toca. Ho han contat. M'ho han contat. I què estàs investigant? O què investigaràs el mes d'agost? El mes d'agost, doncs, estic investigant el primer senyor feudal de Gandia, de la Marina, que va ser... D'on?
de Gandia. Molt bé. El primer senyor feudal. El primer senyor feudal, perquè Jaume II, el que va, diguem-ne, establir el monestir de Valldigna... Que va dir, esta vall és digna d'un monestir, i per això és la vall digna, no? Efectivament, molt bé, molt bé. Al final sabem més coses. Mira, aquestes coses molt que queden. Doncs Jaume II va dir, jo necessite, per a que els fills no es barallen, lo típic, no? Vull dir, perquè no es barallen per l'herència, dic, deixa un poquet a tots. I llavors a l'infant Pere li va deixar terres a l'Aragó, a Catalunya i al Regne de València. I al Regne de València, entre d'altres, va deixar el Gandia, Dénia i les muntanyes de l'interior, la Vall d'Ebo, la Vall de Gallinera... Meravella. Meravella. Però quin Pere era? Pere el cerimoniós? No, és tio de Pere el cerimoniós. Ah, vale. Ai, tu podies fer una PowerPoint party, saps que ara estan de moda? Calla, que ens ho explicarà ahir. I expliques, mira, este era Pere el cerimoniós, i vas explicant ahí cosetes. Damunt és que és un personatge brutal, perquè este acaba veient visions, tenen visions religioses, es fa frare, òbviament. Tenen visions que menjava bolets que no eren xampinyons o què? No sé, i acaba a Pisa, vull dir, igual ell va veure la torre aquesta, la va veure recta. A lo millor en aquella època estava recta. Sí, llavors sí. Llavors, bueno, pues això és el que tinc una de les coses que tinc entre mans. Molt bé. I parlar avui d'això? No anem a parlar d'això. Anem a parlar de, jo què sé, parlem de dones, no? Què vos pareix? De dones? Superbé, genial, Sí, no? meravellà. Bé. Sí. Ja va parlar de les trobadores, no? De les Efectivament, és que clar, jo vaig veure l'altre dia que Susa se quedava con ganes de más. Sempre. No? Com se diuen? Trobadorits? Trobarats, sí. Trobarits? Yeah. Llavors, per què dic Perquè M'ha quedat perquè you have been in the United States of No sé. America. I llavors vaig dir, bueno, podríem parlar de les dones perquè, clar, jo què sé, és un tema que sempre està d'actualitat, no? Encara que no estiguem en març, no? I vaig pensar, dic, pues parlem de dones, a veure Per què això, sembla. i perquè com la secció es diu Trobant dones, trencant tòpics. Trobant dones és diferent de trencant Podríem fer-ho. còprics. Quan la secció es diu Trencant tòpics, clar, tenim ahir un poc la idea eixa de que l'edat mitjana era un període així com molt misògin, no? Amb molta violència cap a les dones, que estaven excloses de la vida pública. Tot mal, oyentes, molt malament. Efectivament, que dia aquell. Efectivament. No com ara, que no hi ha violència de gènere, no com ara, que hi ha igualtat salarial, i no com ara que hi ha les mateixes oportunitats en definitiva. Gràcies no? per la reivindicació. A veure, Irònica. Frederic, estem d'acord. Tens tota la raó del món. Però no es diràs que tu eres molt fan de l'edat mitjana. No crec que a l'edat mitjana la situació de la dona fora millor que ara, no? A veure, no és la mateixa, perquè la societat no és la mateixa, però el que sí que vull dir és que les mancances actuals, i ja n'he esmentat algunes, són producte dels defectes i dels problemes, de les limitacions actuals. Els mals de l'edat mitjana comencen i acaben a l'edat mitjana. Els mals actuals són nostres, propis de la nostra societat. Per exemple, aquesta frase que va per ahir, jo he vist samarretes i tal, som netes de les bruixes que no vau poder cremar. Sí, A que clar, sí, eh? Està xula. A que és xula, eh? Sí. Com a eslògan, molt bonico, trencador. Però des del punt de vista històric no té cap sentit perquè... no té cap sentit per dir-ho finament. Per què? Perquè estan mortes, claro, no tindrem descendència. Ai. Llavors, sí? clar, en realitat, només per una qüestió estadística, som els nets i les netes dels qui feien les acusacions per bruixeria. Ostres, Saps? Vull dir que jo no mola tant, eh? La samarreta és molt bonica, però llavors, i vaig a perdre que això no ho dic jo. Però a veure, això és una metàfora, Qui ho home. diu, això? Això qui ho diu? El Pau Castell, que és un dels màxims especialistes en bruixeria a nivell europeu i és professor a la Universitat de Barcelona. Ostres. Llavors, què voleu que vos diga? Sense el medievalisme no hi hauria feminisme. Que, a veure, necessitem un poquet de context d'esta frase que acabes de dir. És un tòpic així que ha trencat. Eixa te la podries... Tu no te fas samarretes també amb els claims i amb els eslògans que tu vols? Sí. Doncs això, sense medievalisme no hi hauria feminisme. A veure, veureu com sí que va per ahir la cosa. Perquè en realitat la qüestió està en un 4 de juny de 1913 a Epsom, a Anglaterra, tenia lloc una important cursa de cavalls en què participava el cavall del mateix rei. Llavors, Jordi V, besavi del rei actual, i en l'última revolta, de sobte,
aparegué una jove que pretenia donar-li un cartell al genet. El genet no pogué aturar el cavall i atropellar la jove Ai, que li ha fet l'efecte que especial acaba- ahí, bam! acaba morint. Però esta jove... Ai, quin drama. Sí. A mi coses tristes no em portes l'última Ja. setmana abans d'anar-me'n de vacances. També Home, ho vaig qui era? pensar. Qui era esta dona? A veure, per Esta dona favor. era- Per a que li retem un homenatge o alguna cosa. Sí. Emily Wilding Davison. Oh. I si esteu familiaritzats amb el tema dels orígens del feminisme, el nom vos resultarà familiar. Perquè, diguem-ne, era una de les primers màrtirs del moviment sufragista a Anglaterra, no? Que demanaven que les dones pogueren votar. Llavors, com dic, és una dona dins de la literatura feminista molt, molt coneguda, però el que no és tan conegut és que Davidson era una especialista de la literatura medieval, formada al St. Hugh's College d'Oxford. Pots dir-ho en el teu anglès americano, que per això has estat als Estats Units, seré home, diferenciat. lluïste. Llavors, aquesta dona va estudiar a Oxford, però fixeu-se, llavors, a inicis del segle XX, les dones podien assistir a classe, però no podien graduar-se. Llavors podien fer-se exàmens i tot, i ella va obtindre una de les notes més altes de la seva promoció, però no va tindre el reconeixement legal de la seva titulació. Damunt deixaria els apunts a la resta, saps? Sí, és això que sol passar. fixa't. Llavors, Emily, davant d'aquest moviment, i es va sumar a la causa que demanava una major presència social i política de les dones. De fet, el moviment seria així, Unió Social i Política de les Dones, i el seu gran objectiu era que les dones pogueren votar. I per això ella va assistir a aquesta cursa d'Epsom el 4 de juny de 1913 per a demanar fer una protesta per a que les dones... permetera, Sí, clar, clar, votar a cridar les l'atenció, dones. no? Clar. El que no estava previst és que el cavall l'arrollara i L'envestia. acabarà mortalment colpejada. Ostres, Frederic, una història apassionant, però, clar, això és dels principis del segle XX, ho has dit. No parles de l'edat mitjana, tu, Clar. o sí? A mi m'has desorientat també, Clar. quan estàs parlant del 1913 i tot això, jo dic, això és més recent. A veure com se Com ho tanca el files? segle. Ah, Llavors, clar, m'agrada molt que facis aquest punt, Guillem, perquè, en efecte, tot això passa a inicis del segle XX, però els referents d'Emily Davidson estaven a l'edat mitjana. Per a ella, i com jo ja vos he dit alguna vegada també, havia sigut la reforma i l'època victoriana els verdaders opressors de la dona. Emily Davidson trobava els seus referents en les dones de l'edat mitjana. I un dels màxims referents del moviment sufragista fou precisament la figura de Joana d'Arc. ah. No debades, el lema de Joana d'Arc, lluita i Déu et concedirà la victòria, fou assumit per les sufragistes. També t'he dit que Joana d'Arc dona per a una secció, Efectivament. Perquè la cremen per heretge, però després la fan patrona i Efectivament. canonitzada i beatificada. I, de fet, una altra sufragista, en aquest cas nord-americana, Inés Milholland, no confondre amb Milhouse, Ai, per l'amor de Déu. aparegué en una manifestació demanant el dret de les dones a votar, aparegué vestida com a Joana d'Arc a lloms d'un cavall blanc, no? Vull dir, tota una paratealització d'aquest moviment. Tornant a Emily, tot i que el seu acte de protesta acabà en tragèdia, i de fet inicialment es va pensar que havia estat un suïcidi, Hola. molt poc temps després se n'adonaren de que era una protesta i el que pretenia era contactar o demanar audiència, la intervenció en definitiva del rei. I clar, això és molt medieval, és molt medieval. Què passa? Que en 1913, quan es produeix quan la Emily fa aquesta protesta, el moviment considerava que les converses, la negociació amb el Parlament, un Parlament d'homes, no cal dir-ho, havia arribat a la seva fi, vull dir, no trobaven punt de trobada, i se planejaren la forma de contactar, de dialogar directament amb el rei. Clar, això què representa? Pues aquestes dones buscaven l'arbitració del rei com a jutge imparcial i garant de les igualtats dels seus súbdits. Clar, i direu, i això és medieval? Això A és tope. medieval? A tope. Això Vull sí dir, que és... No cal anar a l'Anglaterra medieval per a buscar exemples. Clar. Sense eixir de la corona d'Aragó,
que per cert, després si voleu parlem de Corona d'Aragó i Regne d'Aragó. Faràs la diferenciació ahir també. Sí. Doncs, com dic, sense eixir de la Corona d'Aragó tenim exemples. Ferran II, per exemple, va ser el que va arbitrar en la disputa entre els nobles i els remenses catalans. I molt abans, així a casa nostra, Alfons el Magnànim va arbitrar entre els productors de sucre, molts d'ells nobles, de la Safor, no cal dir-ho, i el bisbe de la Seu de València. Per què? De on? De València. De la diòcesi de València. A veure, però a veure, és que València és la capital, aleshores és lògic, no?, també, que s'anomeni tot això. Tindreu els pobles del costat, al voltant, fartets de Gandia. Pot ser. No. Llavors, així què passa? Mireu, quan arriba Jaume I n'hi ha canya de sucre, la canya de sucre, saps? Sí. És que està perdent-se, per això ho dia. Jo sé que s'ho coneix. Però no hi havia canya de sucre, vols dir que regalaven o que la gent agafava? Hi havia canya de sucre als bancals, igual que hi ha ara en algunes... Es cultivava. Llavors, clar, diu, Jaume I va dir, bueno, pues això que no pagui el delme. Vull dir, són 4 canyes que no pagui el delme. Clar, però a Gandia és diferent. I llavors, a finals del segle XIV, segle XV, la canya de sucre pega un esclafit i es fan diners. Clar, el bisbe, com que no cobrava el delme, veia el negoci i les veia passar. I volia obligar als productors, molts d'ells nobles, que pagaren sucre, que pagaren el delme. Els nobles, òbviament, es negaren a pagar i el que feren va ser... Això està escrit, que no paga! Clar, efectivament, dient, això ho ha dit Jaume I, vull dir, l'ensenyaven els pergamins. I llavors el bisbe va demanar la intervenció d'Alfons el Magnànim, que va arbitrar com a jutge independent, en teoria, vull dir, això també n'hi hauria que mirar-ho. Independent. Ara també n'hi ha jutges que molt independents no són, també. Llavors va arbitrar i això, va fer d'intermediari. Clar, aquest paper mediador d'àrbitre dels reis i de les reines medievals, això també cal dir-ho, vull dir, jo he ficat 2 exemples de reis perquè eren els que tenia més a mà, però hi ha exemples de reines que fan d'àrbitres. Era el que les sufragistes, el que Emily Davidson buscaven, no?, en la seva monarquia contemporània. I per això volien atraure l'atenció del rei. Aquestes dones sufragistes veien que va ser la reforma l'origen de la marginació de les dones com a segon sexe. Val a dir que la reforma protestant, luterana al continent i anglicana a les illes britàniques, la reforma, per exemple, va eliminar els monestirs i els convents femenins, i els masculins també. Clar, en eliminar els monestirs i els convents, les dones d'aquests territoris perderen un espai de sociabilitat exclusivament femení. Que direus, a veure, no estan en els meus plans anar a un monestir o a un convent, ja, però en aquella època sí que era el pla d'algunes. Però estàs atribuint un poc part o bona part de la responsabilitat a la religió, però això de recloure a la dona a casa, diguem que no ho feien sols ells, ho feien totes les religions. Sí, tens tota la raó, però també és cert que el catolicisme mantindrà aquests espais femenins com són els convents i els monestirs i també, sobretot, insistir en la idea de que les postures de reclusió de la dona són més pròpies d'època moderna. I, clar, el que sovint oblidem és que cada societat, també la nostra, reformula el passat, les mullers, les dones del passat, per a reflectir el que la societat contemporània vol que siguin. Claro, això és com la cançó, ¿no? Depende cómo se mire, todo depende, però hi ha casos, ¿no? El de Margarida Borràs, per exemple, dona transexual executada al segle XV, això no hi havia molta integració ahí. Clar, este cas és un flipe de cas. El cas de Margarida ja l'hem comentat alguna vegada. Està la plaqueta ahí al costat del mercat central. És un cas singular per moltes raons. Per començar, com tenim referència de la seva figura, no? Tenim referència d'ella a través del dietari de Melcior Miralles, que era el capellà d'Alfons el Magnànim. Clar, aquest dietari és un document privat. Ell no pensava publicar-ho, ara està publicat, però ell no pensava tindre'l. Llavors, el que va fer, clar, per això tenim constància. I llavors, com que és un document privat, ens interessa veure com parla de Margarida Borràs. I com parla? Parla en femení. Clar, estava... I és un capellà.
És fort, ja, perquè està com integrada, no, en la societat. Que prengueu nota. Estem dient que prengueu nota. O almenys una temporada bastant integrada. Efectivament. I això és un poquet la idea, no? Llavors, clar, per què acabar com acabar? Bueno, acabar penjada. Amb les vergonyes, no? El text este tan fort de lluint ses vergonyes, tal. El que volia Susa, que portara documents, doncs ahí està. O sigui, és que l'he portat. Llavors, clar, què és el que passa? Pues que probablement alguna disputa, alguna denúncia d'algun despitat la va fer denunciar la seva condició de transsexual i per això fou condemnada. Però durant molt de temps va viure, residir, integrar-se dins dels cercles burgesos de la ciutat de València. Escolta, és que ens hem fet ahir una bona lliçó. Avui ens ha fet un bon repàs d'història també. Ara fas el resum, Susa, que te pregunta. No, però vull dir, han sigut un parell d'exemples, no?, per a trencar tòpics i parlar-ne un poquet de com això, el feminisme, el període medieval requereix d'una mirada més particular i més atenta i sobretot fora de tòpics Escolta, i aquesta muntona de llibres que portes ahir, això és per ajudar-nos a buscar aquesta mirada fora de tòpics i tot això? Què portes? És que ha vingut, estimades oyentes, ha vingut ben carregadet de llibres, els portava en una tote bag d'estes, que ell, ecològic, no gasta bolses de plàstic, ell de teleta, molt bé. Doncs he portat perquè, mira, jo no vull fer la competència a Antonio Gala, però vull dir, la gent llig novel·les històriques i sempre la realitat supera la ficció. Però que tens un llibre escrit per tu? No, encara, mira, a què ho dius? He signat un contracte. Ahir vaig signar un contracte. Conta'ns això, per favor. Dis-ho quan ja publiques el llibre, home. No, perquè així té la pressió. És que si no ho diu a ningú, ningú s'assabenta ni ningú li clava pressió. Així té pressió. Com va el llibre? Com va el llibre? Frederic, cada vegada que vinga... Sí, llavors he signat el contracte i de què serà? O ja ho veurem? Ja ho veureu. Llavors, parlem dels que he portat. El que he portat és Janina Ramírez, Fèmina, una nova història de l'edat media a través de les mujeres. Que guai. I és molt bonic, és molt brillant i molt xulo. És molt totxo, però se llig molt bé. Després, perquè no me digueu que és molt gros, he portat un altre finet. Escolta, que es posa el meu nom? Guillem el Mariscal, de George Duby. És un clàssic de la historiografia. És en honor a tu, Guillem Lizardes. Què era este Guillem Mariscal? Este era templer. La seva tomba, de fet, es conserva a la Temple Church de Londres. Oh my God! Sí, i allí les meves filles feren saltar l'alarma. Com? Van tocar alguna cosa que no havien de tocar? Sí. Jo en tinc un parell d'eixe color també. I després, per a que pues això, el llibre del col·lega i amic del Seni Segura, Breu història dels valencians, de Vicent Baidal, també per a llegir algo de casa nostra. Són llibres molt fàcils de llegir, molt entretinguts. El de Janina és una mica més gros, però els altres són finets, i en una setmana se llig. Jo vull el de Guillem. Estrès. Això sí si tens temps. Me'l deixaràs o què, per a l'estiu? Clar. Mira, te l'emportes ja mate. Ui, estic posant en un compromís. Escolta'm una cosa. Moltes gràcies per tot el que hem après amb tu. El placer és nostre. Sí, però és que jo vull fer-te una altra pregunta, a banda de donar-te les gràcies. Tu què fas per evitar estats de digestió a l'aigua? No te va semblar no te l'esperaves, no te va semblar original, però no menjar. També? Anem 2-0. A l'edat mitjana només se centrava batalls de digestió als reis, no? Perquè la resta estaven ahí passant fam. Això és un tòpic, Guillem. Per favor. Trenca-lo, José, trenca. Tira la copa. Tira-la. José, va. Un poquet. La gent pegava unes fartades i sobretot, vull dir, depèn del moment, no? Però la gent menjava, i menjava carn, i menjava peix, i menjava de tot. Estàs veient, per cert, La Casa del Dragón? No. Doncs ahir també tens un tema per parlar-ne, perquè està la gent associant coses com el que acabo de dir jo a sèries que no estan tan ben documentades com pareix ser. És que quan vegem entreteniment, s'entretenim, i quan volem conèixer el passat, llegim història. Bo, però hi ha gent que no diferencia, I així juntem les dos amb tu. Sí. Que no em sembla bé, això de no menjar. Vull dir, abans li tiraré la bronca a Miguel, que és el primer que ho ha dit, i ara te la tira tu també, perquè a veure si no vos dona un tall de digestió, però vos dona ahí un tall de vida. Un tall de vida que vos dona ahí una baixa de tensió en la calor i tot, i caigueu espatarrats, home, per favor. El dejuni intermitent que està de moda. I què fas, no dinar en tot el dia? No dinar, dins de l'àuia. Però tu fas això?
Jo em remullo, Tu també eres de Però la si secta està eixa. l'aigua calenta, que no hi ha aigua freda on banyar-se. A la meva piscina no li pega el sol. Ai, doncs això estarà fresqueta. Gràcies A vosaltres. per tot i per tant. I res, que passes molt bon estiu. Vinga, igualment, una abraçada. Adéu. Gràcies, Frederic. Adéu. Adéu, I adéu. nosaltres continuarem amb una horeta més de comiats i de tot el que vinga, el que faça falta, a partir de les 6 i 7 o 8 minutets, després del butlletí, que està Alejandro Moles ahí contant-nos totes les notícies. Blood on the banner bright, purple and green and white, shed for a woman.